Em sento mai com... a la meva vida havia tingut tan poc contacte amb la realitat com ara mateix. Us he de dir que m'he posat colònia i després he pensat, no té cap sentit, perquè tampoc... La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Sembla més normal de tots. Està clar que tinc raó. Els altres sempre s'equivoquen. La gent no separa pel món. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Comencem el Gent de Merda amb l'Albert Lloreta, que farà unes cròniques del confinament en la qual farem un mix-up Sí. i ho farem tot juntet. Una trobada digital, més. Com estàs, Lloreta? Què? Que com estàs? Doncs estic bastant raro, però potser millor del que em pensava. Quan? No? Quan diumenge, bàsicament. Diumenge vaig dir, bé, hòstia, ara comença la primera setmana de confinament, estic cagat, em va agafar una mica de bajón, i ara no, se m'està anant... O sigui, de tant en tant se m'oblida que hi ha un virus mortal que acabarà amb les nostres vides. Ja. No? En sèrio? Se m'oblida a ratos, sí. Uau. Tio, a mi també, Rita. En aquest moment, No et passa que estàs com fent altres coses, com que et despistes totalment i de sobte dius hòstia, merda, que s'està puto morint tots els avis del meu país, saps? No, Sí. perquè tot el que estic fent ho estic fent per culpa del coronavirus. O sigui, tota la meva quotidianitat està lligada a això. Per què cony estic un dimarts dinant amb els meus pares? Que és Clar. raríssim. Jo estic començant a perdre la noció del temps. Sí, Per què no estic caminant amb el tàper a la motxilla, saps? Pues per aquest motiu. És com la meva vida és molt diferent. Clar, la meva vida és molt semblant, perquè jo faig de freelance a casa, aquí on estic ara, i la diferència és que tots vosaltres esteu fent altres coses, però la meva vida s'assembla molt a això, ja. Clar, no, jo tot és molt diferent, súper. I a més, o sigui, jo estic d'exàmens, però són tots digitals i és com molt raro, llavors... Quin agòbio. Heu vist que han suspès la selectivitat? Ja. I ara què passa, que hi haurà un any sense carreres? Suposo que la faran, no sé si la faran rotllo a mig estiu o alguna cosa, no sé, perquè només he vist l'alerta i no he clicat a la notícia, però jo si fos alguna dels estudiants que ha de fer els exàmens ara, buah. O potser que compti la nota de tall que ja tenen, no? Com la mitjana del curs. Del No ho col·le. crec. No, home, això seria superinjust. Ja, però... Bueno, no ho sé. Bueno, vosaltres imagineu-vos lo estressant que és i lo angoixant que és l'època de batxillerat. Que estàs allà, que no saps què vols fer amb la teva puta vida, qui ets i qui deixes de ser. I a més et fan fer un examen on t'entra tot. A l'angoixa i la incertesa de tot això suma un puto coronavirus, saps? Sí, com per Potser apunt... no, potser és l'efecte contrari i tota aquesta angoixa desapareix i dius, mira, saps què? Al final és igual, la sèrie. No. Amb les hormones de l'adolescència no sudes. I la Paula i jo vam fer l'artístic. Ja. És que jo no estava gens estressada realment a la sèrie, però sí. No, jo tampoc. Sortiran molts més metges d'aquesta... Ai, calla, ja veus. A mi em fa molta por. Pujaran a saco les notes de tall i serà com superdifícil entrar a Medicina, perquè si és difícil de per si, perquè molta gent vol entrar, si més gent vol ser metge, serà com una nota altíssima. Però fa molta por ser metge ara, no? O sigui, a mi, pensar que cada dia has d'anar a l'hospital, que és com el Mordor de la infecció, no? A més, és com la sensació de vas al camp de batalla de lo que sigui això que és invisible. A mi fa... O sigui, és com respect i quina por, no només els metges, tota la gent que treballa als hospitals. Sí, però és que els metges, o sigui, com els metges que jo conec, és que són d'una forma diferent, tio. En sèrio, veuen la vida, les fòbies, les pors, les coses, ho relativitzen tot tant, és flipant, en sèrio, és com... Ja, Vull dir, molt perquè trencat. a mi em faria por ser metge avui i cada dia de la meva vida, saps? Dir que fos per ictus i atacs de cor a nivell bàsic, vull dir, no sé. Sí. Els meus pares, tots dos són metges i m'he passat tota la vida sopant, veient-los parlar, l'un i l'altre, com de malalties raríssimes i mort i destrucció, i llavors jo vaig decidir fer humanitats. No t'ha traumat molt, en plan, a nivell existencial? No t'has tornat molt nihilista o alguna cosa?
Exacte, no, al revés, he pensat, mira, no vull pensar, o sigui, de fet tinc pànic, a pensar en malalties i coses d'aquestes. No, procuro viure fent veure que no existeixen. A mi em va passar com que un familiar meu molt proper va tenir una malaltia molt heavy i de sobte va ser com xoc, i quan sortia al carrer, de sobte pensava que tothom... O sigui, era com que me'n vaig adonar que absolutament tothom pot tenir malalties i llavors ja és com viure amb aquesta idea de base i a partir d'aquí ja sí que busques, com ara hem de fer, doncs, no sé, distreure't, mirar coses que et puguin anar a pujar la moral d'alguna altra forma, no? I esteu a favor o en contra d'això? Què és això? En contra. El hand sanitizer i l'alcohol i aquestes històries. Em fa una mica de fàstic. Jo prefereixo rentar-me les mans amb aigua i sabó i ja està. És que... Vull dir, em sembla pràctic per si estàs fora i llavors no tens una aixeta a l'abast, però diuen a més que crema una mica les mans, si ho fa servir molt. Oh, merda, però jo sóc addicte. No, doncs... Tot el rato vaig fent... Com tot alcohol. Tu fas servir això? Jo tinc Déu. L'Ofèlia. que són com tovalloletes amb alcohol desechables. Uala. Sí. Ai, això fa molt malbé al medi ambient. És que clar, no es pot tenir tot, tampoc. Però el coronavirus... Has d'escollir. No sé, o sigui, també tinc el gel aquest i també tinc sabó. Ai, estic molt fosca, no? Juro, me'n llum. Jo Jo també. em vaig comprar un gel al Muy Mucho i jo realment no crec que allò sigui com el que realment jo em penso que és, saps? A mi m'està flipant lo del paper de vàter, Com pot ser? Oh. Avui he anat al súper i no n'hi havia. És que... Hòstia, això és un tema, Jo tampoc ho entenc gaire. Sabeu quin és el tema de veritat? Per què hi ha gent que diu paper de cul? És paper de vàter. Tu obres Twitter i tothom diu paper de cul. I jo en plan, què dieu, guarros? Es diu paper de vàter. Tia Rita, us ho prometo, fixeu-vos-hi més. Ara ho veureu a tot arreu. La gent diu paper de cul. Està molt mal dit, no es diu paper de cul. Vaig a buscar. No. Com pot ser paper de cul? Que jo Però flipo. paper de cul és com els nens petits quan diuen vomitar en comptes de vomitar o gabinet en comptes de ganivet perquè no s'enteren. És en aquest nivell, Ja, Mira, qui he sentit dir? En sèrio? que tu havies sentit dir. Que a qui li has sentit dir? Pues ho he vist per Twitter, no sé, ara no sé on... Vaig a buscar-ho. Mola fer veure que mires cap al quadradet on està parlant la persona. Rotllo. Adiós, que ho fa. Jo tinc la Clàudia aquí. Jo tinc la Clàudia aquí. Ah, merda, llavors no funciona. Clar, no funciona. Semblaria gent molt rara, mirant cadascú. Mira, us dic. Un tio que es diu un tal Toni. Diu no sé què, diu, en les pel·lis apocalíptiques que he vist la gent es barallava per l'aigua, mai pel paper de cul. La Pilar Carraceles. Per què el que s'ha acabat al súper és el paper de cul? Però què vol dir paper de cul? Però, per l'amor de Déu, jo em moco a vegades. No pots demanar mocar-te amb paper de cul. És horrorós. És horrorós, no sé per què, no sé, és com una infantilització permanent del paper de vàter, no es diu paper de cul. Ja. Jo crec que es gasta tant, n'hi ha tan poc als súpers perquè ocupa molt d'espai. És la meva única explicació científica. Que, jo què sé, si la gent compra molta mostassa, triga molt més a esgotar-se, no? Llavors voldria dir, a mi això no se m'havia passat pel cap, llavors voldria dir que tothom ha fet aquest mateix raonament que tu, en plan, ostres, el paper de vàter ocupa molt espai, per tant, n'hi ha molt poc, per tant, no té comprar-lo, jo crec que la gent té una base pitjor. Ja. Sí, no sé. No sé si és per això, perquè ni que fos perquè ocupa molt, igualment n'han de tenir emmagatzemat, vull dir, no sé. Però el paper de cuina també ocupa molt. De fet, ocupa més, el doble, i no s'ha acabat. Ja, és veritat. El paper de cuina és necessari. El paper és una cosa que ocupa molt poc, o sigui, és una cosa molt fina, el paper. El paper no ocupa. No, però la bossa aquella gegant de dotis o del que sigui. L'Ofèlia va fent cares cada vegada que dius paper de cul. És horrible. Sisplau, Ofèlia, no tens una ampolla normal. És com un xupito. És que a més és com que l'Ofèlia és molt petita per aquesta ampolla tan gran. Com vas amb el cello, Ofe? Regular. O sigui... És que, com vosaltres, que ara esteu treballant des de casa, Sí, jo faig guions des de casa.
Tots? O... Sí. Tot. I com estaríeu si tinguéssiu algú a la paret del costat fent escales 4 hores? Sí, o sigui, si és durant una estona curta, determinada, i que cada dia és la mateixa, llavors entens que està assajant. No, o sigui, 4 hores és el que estic fent ara perquè estem confinats. Però si em deixessin, faria més. Millor tu que algú amb una gralla, també t'ho he de dir. Pots posar-t'ho a la porta, en plan, quan algú vingui a queixar-se, que es trobi allà, seria pitjor si fos una gralla. Entenc que no és bonic, o sigui, no és com un concert de cello. No. Però va ser divertit perquè vaig demanar que em deixessin una sordina per tapar el so, però ja estàvem com confinats, llavors vam quedar com super d'amagat amb la persona que m'ho deixava. En plan, jo picava a la porta, ell ho deixava a l'escala, tancava la porta, llavors jo pujava corrents, ho agafava i marxava. Va ser molt cutre. Funciona o no? Sí, ho tapa una mica, però... Que maco, sordina, m'agrada, com a concepte. Si entenen que no és per tocar els collons, sinó que realment estàs assajant perquè és la teva professió, tampoc et poden dir massa cosa. I a més, la teva veïna no era aquella que tot el dia fa festes? Vull dir, que s'aguanti, no? Sí, no ho sé. No fa per tornar-te, en plan, ella et torna de nit el que tu li dones de dia, saps? Però fa companyia saber que tens la veïna a casa, no? És com quan la gent aplaudeix aquests dies, doncs mira, l'Ofèlia està assajant. Podries tocar el cello, igual que hi ha la soprano aquella que canta. Sí, podries fer un concert al balcó. Podries cantar allò Pau Casals ja perquè tot sigui definitivament una apoteosi. No sé, heu vist Yo-Yo Ma, que està com fent-se vídeos a Instagram, a TikTok, a Twitter, a tot arreu? Ai, m'he fet TikTok, perquè era el moment de fer-me TikTok. Jo també, però una cosa, ho trobo extremadament com masclista i tot molt malament, els vídeos de Però perquè has de trobar el teu gènere de TikTok. Jo encara no l'he trobat. Jo tampoc. Però heu fet algun vídeo? No, jo només ho faig per observar, crec, això de TikTok. No, o sigui, vergonya a saco, només observadora superpassiva de les coses. L'altre dia el community manager del suplement ens va fer un TikTok com pel suplement, però no sé si té gaire sentit. Vull dir, jo no hi he entrat mai. Però no sé el suplement que pot oferir a TikTok. Bueno. L'Operació Triunfo tenien una compte de TikTok i feien com el típic ball que tothom va fent com així, sabeu? Clar, però Operació Triunfo sí, perquè ballen. Vull dir que ja és això. Tia, però que eren els profes d'OT i hi ha com un senyor normal, que no és com tothom... Ai, m'estic explicant molt malament. Una cosa... Perdó, que no sé què hauria de tallar, digues. No digues, no estava dient res. No, és que heu dit OT i he pensat, joder, que jo Ja. molt bé, saps? S'ha acabat OT. Ah, sí? Però he vist que la Isla de los Supervivientes... Soc la persona d'aquest grup que parla de la tele de merda. Ho tenim acceptadíssim. Supervivientes crec que continua, com que els tenen realment confinats ara sí de veritat a la illa, perquè no poden entrar ni sortir. Però llavors els d'OT marxen de la casa? Sí, han marxat. Ah, vale. Hòstia, quina... Un temporal del programa, en plan, fins que no s'acabi... O sigui, suposo que quan s'acabi pues, aquesta situació excepcional, si no és que ens quedem així per sempre, perquè vés a saber, no sabem... llavors, en teoria, els tornaran a enxufar a la casa d'Operació Triunfo i faran veure que no han estat mirant el Twitter, l'Instagram i totes aquestes coses durant aquest temps i han vist tot el que deien d'ells i, per tant, actuaran de maneres completament diferents. Vull dir que el programa s'ha acabat mentalment en el cap de la gent per sempre. Ja. I és molt raro per ells, ha de ser molt raro per ells i per elles tornar a casa de cop i jo crec que deuen anar pel passadís pensant que els graven. O sigui, encara no s'han... Saps? Perquè, clar, quina sensació, no? Però és que imagineu-vos, normalment aquesta gent ja els preparen psicològicament perquè s'estan 2 mesos o 3 en una acadèmia i surten i llavors doncs, el món sempre és una mica diferent o sobretot per ells que la vida els hi canvia. Però imagineu-vos sortir i que hi hagi aquesta puta catàstrofe que hi està havent. Bueno, a més no han vist l'escalada del coronavirus, saps? Perquè primer ells no reben informació de res, llavors crec que els hi van dir que hi havia aquesta cosa quan van decidir fer la gala de diumenge passat a porta tancada i tal, els hi van dir com, bueno, és que ha passat això i ho farem així, però fins aleshores crec que no sabien res. Llavors, jo crec que l'impacte és molt més gran, perquè aquí vas veient, bueno, vale, a Xina, bueno, ara aquí hi ha uns casos, bueno, ara ens diuen que fem això, tal, i vas acostumant-te, però és que ells ho han rebut de cop.
És que, tia, esclar, a mi tot això em va pillar a Nova York. Jo estava de vacances. Què? No, va ser molt heavy, perquè jo estava allà tranquil·líssima i clar, parlava amb la meva família i amb els meus amics d'aquí i ens deien, tios, que això és greu, saps? Vull dir, que la gent s'està tancant a casa, que tal, que no sé què, i allà hi havia tranquil·litat absoluta. Vull dir que la gent feia la seva vida, hi havia paper de vàter, hi havia sanitizer als llocs, vull dir que tot bé. I llavors, de sobte, era divendres al matí i vam anar al súper a comprar 4 coses per dinar i bueno, semblava la Guerra Mundial Z, de gent amb els carros plens, a les estanteries buides, gent donant-se hòsties amb els carros, però hòsties, perquè vam dir, bueno, què passa? Va ser quan el Trump va declarar l'estat d'emergència allà, i llavors vam veure que el Torra demanava de tancar fronteres i tal, i vam dir, hòstia, tornem. I vam tornar a correcuita. I l'avió què? Que raro, l'avió. L'avió anava buit, o sigui, vam adelantar el vol 3 dies i vam comprar un vol nou directe, Nova York-Barcelona, i vam dir, tornem, perquè és que ens feia pànic quedar-nos allà. Vull dir, tu imagina't que tanquen fronteres i que et quedes a Nova York, perquè estàs superlluny, i que no estàs a Europa, que a males a Europa agafes un cotxe i vas fent, saps? És raríssim de collons, això, És molt raro. Esteu fent rutines o alguna cosa? Em vaig fer un horari de dalt a baix, amb molts detalls, amb moltes virtuts, i zero coses d'aquell horari seguit. O sigui, cada dia està sent una improvisació. I jo mateixa, tipus, a Núvol vaig fer l'article d'activitats que pots fer, activitats culturals que pots fer malgrat estar confinada, però la veritat és que si hem de teletreballar i si hem de fer igual, vull dir, jo no he tingut temps de fer els milions de coses que en realitat podem fer, saps? Sí. Jo estic més enganxat que mai a pantalles. O sigui, si ja ho estava de per si sempre, molt, ara és com... No sé, és com un Tamagotchi amb moltes necessitats tot el rato, saps? Jo el diumenge vaig estar 7 hores al mòbil. Perquè t'ho compta. 7 hores, t'ho compta. Em va entrar un agòbio quan ho vaig veure, en plan, 7 hores? He dormit menys hores de les que he estat mirant al mòbil. És molt fort. És molt rato, 7 hores al mòbil. Que vale, que em vaig trucar amb gent, vull dir que no era només de... Vale, però 7 hores de mòbil vol dir 3 hores d'Instagram i 3 de Twitter, saps? Vull dir que tampoc és gaire millor. No sé. És que jo aquest fin de em vaig agobiar molt precisament perquè estava mirant molt el mòbil i tenia el 324 tota l'estona, i llavors és com que crec que vaig tenir com sobreinformació i llavors em vaig agobiar perquè tota l'estona anava com rebent informació nova i dades i no sé què, i cada cop tot pitjor, i al final vaig decidir que a partir de dilluns no miraria tant les notícies, per molt que estaria informada, però com menys, perquè és que això ens afecta, està tota l'estona... És que el mòbil a Twitter tota l'estona també tot són comentaris i té coses positives, però també jo crec que al final l'ansietat aquesta que molts sentim també ve d'aquí. Em va passar diumenge molt fort i des de dilluns, per això dic que intento oblidar-me'n, i també me n'oblido més una mica expressament, perquè si tu estàs com allà a primera fila de la batalla de les dades, i que si els mapes, i que si la corba, i que si la projecció i totes les mandangues, dius, hòstia, m'està costant respirar, però no és perquè tinguis el coronavirus, és perquè t'ha agafat una mica d'ansietat, saps? No m'agrada no poder escollir quan rebo la informació, i això em passa cada cop que obro el Twitter, perquè jo si vaig jo què sé, vull mirar les notícies del migdia, doncs les miro i estic fent un acte conscient de, vale, ara vaig informar-me sobre el que passa i després deixaré d'informar-me per fer una altra cosa. En canvi, si obro el Twitter és com, jaja, mira aquest gat, jaja, mira, s'han mort no sé quantes persones, és com, ara no volia saber-ho, això. No vull saber-ho, però no en aquest moment. Vull escollir jo quan rebre aquesta... Però no passa sempre que obres Twitter? És que a mi em passa sempre que obro Twitter que no saps què et trobes a Twitter. Vull dir, jo segueixo com molta cosa de notícies i llavors obrir Twitter també... O sigui, estic comprant una mica, saps? Vaig a informar-me, però alhora també vaig a veure què diu, no sé. Bueno, és més les opinions, però és que en aquest moment raro és com que l'opinió i la dada és tot barrejat. Vull dir, normalment obro Twitter i no tinc tant info, sinó opinions de gent sobre info, i això sí que més o menys pues, vas llegint. Però és que ara no, és que l'opinió, jaja, quina merda el coronavirus, vull dir, és que estem tots d'acord que és una merda. Vull dir, a part d'això, no sé. El tema és que ara obrir xarxes és monotema, no? És com quan a l'octubre del 2017, doncs ara el monotema és el coronavirus. Llavors, no hi ha cap escapatòria
si tu obries Twitter i potser et podies anar trobant coses diverses i si t'avorria un tema, doncs n'hi havia 5 o 6 de més per distreure, no? Però és que ara és com una mena de tractor Però no gegant. només de Twitter, Tu obres el 324 i només parlen d'això. Ja, O sigui, ja. tampoc passa res més, perquè com que estem tots tancats a casa, És que la veritat, no feu a res. però jo conscientment puc triar que ara desconnecto i miro una sèrie o miro el que sigui, però entenc perfectament que tota la informació que hi hagi al meu voltant sigui sobre això, perquè realment quan trio informar-me només vull informar-me sobre això, no m'interessa el que està passant a... Us heu fixat que segueixen fent programes d'esports? Que jo no acabo d'entendre com pot ser. És increïble, tu, la imaginació de la ment humana, perquè està clar que... No, és que no ho sé, no ho tinc clar, però a vegades veig superesports i penso, però què superesports? Però si estem tots a casa? Però com no facin revivals? Sí, a mi em fan molta gràcia els futbolistes com dient que seguim fent esport en els seus superpatis, saps? Sí, és com... Gràcies. Un jugador del Barça era que, no sé si era Sergi Roberto, crec que el vaig veure, amb un gimnàs a casa que vaig pensar, bueno, clar, és que així... És que així tothom es confina, saps? Clar. Aquesta gent l'haurien de confinar a l'habitació. Exacte. Ja. Ope, tu fas esport o què des d'aquí dins tancadeta? Sí, amb la Padri Jordan, la de gym virtual. Sabeu? Ui, jo no ho he fet encara. No? Vídeos al YouTube. Sí. També és una d'aquestes que té com 1.000 milions de seguidors, ho fa en castellà però és catalana. El que passa. Com tothom. Sí, no passa. Tothom és català i fas en castellà. A Instagram. No, però sí, però fa els típics aquests de 10 minuts i estàs fent saltets al menjador. No sé. Que no m'agrada gens. A mi tampoc, però ho estic fent. I què t'agrada? És que no estic fent res. No, tipus, vaig intentar fer ioga, però és que no sé, no... Hi ha una tia que es diu a Instagram FitCoco, o FitCoco, amb 2 Fs al principi, que cada dia penja un live d'una classe de pilates, d'abdominals, de ioga, de no sé què, i amb l'altre dia em vaig fer una i està bastant bé. Ah, sí? Està bastant bé dintre del que cap, perquè és super raro estar fent ioga al menjador, però... Jo crec que com alguns tenim sort que tenim jo tinc un terrat aquí del pis comunitari, llavors amb els meus 2 companys de pis vam pujar l'altre dia a dalt i vam fer uns quants exercicis, per la qual cosa portem 2 dies amb agulletes perquè en realitat abans no ens movíem tant i no serà que ens posem més forts estant en confinament que en el nostre dia a dia. És que està passant una mica que estic... O sigui, l'única diferència és que estic fent el que ja feia, però molt més. És a dir, moltes més relacions socials ara que estic aquí en pijama tot el dia a casa que en dia a dia. O sigui, estem superintensos tots, Jo és que penso, no ho aguantarem, això. No podem aquest ritme. Tot. De fet, el que diuen que és que, o sigui, que hi ha com el curs natural de quan estàs 14 dies o jo crec que ens estarem més tancats a casa, que al principi doncs encara tires per tu sol, després t'avorreixes i després penses les coses que fas per divertir-te i en canvi nosaltres hem començat directament a molt a tope coses i llavors el que es dubta és com arribarem al final, saps? O sigui... No us agobia molt? He vist aquests tuits de gent dient ara segur que sortirà una generació d'escriptors, tothom publicarà coses i coses així i, o sigui, estic com en pijama des de fa 3 dies pensant merda, hauries de fer alguna cosa, hauries de fer alguna cosa important. No passa res per no ser creatius, no? No passa res. Podem no ser creatius. Sí. És que si no encara se sumarà a l'estrès, no? El fet de dir, és que a sobre ja està fent coses, tio, doncs no... Bueno, a part que els que hem de treballar, treballem igual des de casa i que igualment potser volem estar al sofà i no fer res i això està bé, saps? Però genera aquesta culpa, és veritat, A més, com que jo crec que està tothom una mica hiperactiu, tothom fa milions de coses i tu veus com molts estímuls i molt impacte i dius, ostres, tothom està aprofitant el coronavirus com si fos les colònies culturals, saps? Heu vist els festivals aquests de música que fan en streaming? El Quarantena Fest. Sí. Doncs estan tots els músics, clar, que és una putada perquè els han cancel·lat com tots els bolos, molts s'han quedat sense un munt de pasta, però tots els músics que tinc a Instagram estan fent streamings, vídeos... Sí, jo crec que també és important per nosaltres mateixos que ens sentim útils en un moment en què per altres bandes ens podem sentir com tan desemparats, no? I dir, doncs almenys jo puc seguir fent la meva música i la comparteixo com... Ja que no som metges, almenys penses, potser li faig més amena l'existència durant 2 minuts que dura la meva cançó a algú i això és maco, saps?
Però si el saps fer alguna cosa, si no saps fer res, què fas? O sigui, que no sé fer res, no tinc hobbies, en plan, soc un ésser buit per dintre, no És mentida, això. gustos, no m'agrada res, o sigui, res m'agrada prou. La gent que està en plan, ui, ara estic agafant els meus hobbies. Quins hobbies? Què feu? Jo no m'estic agafant mai. Tia, però si tu jugues als Sims, això és un hobby. No és un hobby, ho estic fent ara perquè estic avorrida. I en realitat el que he fet és crear les meves amigues perquè les trobo molt. És horrible. De l'Eixample, preciós, amb rajoletes, transparents, i t'ho juro, on voldria viure. És el que estic fent. Oh, però això és molt maco. Això és molt maco. Jo també vull jugar a videojocs tota l'estona amb els meus amics. És una de les coses que vull fer més, de veritat, No, Loreta, jo jugo sola, però m'invento com tocar les meves amigues. O sigui, ella juga sola, però s'imagina que el pis també és per les seves amigues. És que, no sé, i el de que no tinc hobbies és una cosa que estic pensant molt últimament, en plan, uah, que, tipus, que... Saps la pregunta, què fas en el teu temps lliure? Doncs pues no sé, pues probablement estar al carrer. Però és que una cosa, com que t'agradi molt quedar amb les teves amigues i xerrar tota l'estona, també és un hobby. No, vol dir que soc una persona completament de cares en fora i que estic podrida per dintre. No és veritat, Rita. Desapareix la meva consciència individual. Que és tonta. No és veritat, tu toques la guitarra, no? No, o sigui, rasco la guitarra, vale, sí, vaig estar amb la meva germana, vam cantar totes les cançons dels Amics de les Arts, del Manel i dels Pets, i ja està, s'ha acabat, vull dir, ja no em queden més coses a fer. No sé fer res, és que... I a més, això m'està fent pensar, que és la meva sabeu la típica teoria que tothom té en el seu cap, de que tu ets l'única persona real i que tothom són actors, com en el show de Truman, i tothom del teu... Vale, però si jo no tinc hobbies ni consciència individual, vol dir que sóc un actor d'algú altre, sóc tan tonta que se m'ha oblidat que sóc actora, perdó. Rita, t'està afectant. Rita, com a mínim podria ser youtuber. Ai, mira, clar. Sí o no? Jo miraria els vídeos de la Rita. Jo me'ls miraria tots. No, perquè ara tinc... Perquè jo sola no sóc capaç de crear res. Perquè sóc un paràsit de les altres persones. No feu cas, no feu cas. Llavors has de fer crítica cultural. Ah, gràcies, Lloreta, vinga, adéu. Perdó. Sí, jo l'altre dia pensava que em moro de ganes d'abraçar els meus amics. Ja, tia. Jo els meus avis. És que... Vale. Però quan s'acaba? Què? Un mes? No ho sé. Què és aquest so tan divert que ha sonat? Jo. La rentadora, quan s'acaba, fa aquest so. Que sembla una rentadora. La Fèlix pensava que era un músic, un compi músic. No. Era el pis de l'Ofèlia, que els seus companys de pis... No. Sempre he pensat que sembla una Nadala i jo vaig venir a viure a aquest pis, que era pràcticament Nadal, i pensava, hòstia, algú ha posat una Nadala, i no, era la... Hosti, una cosa, us toqueu molt la cara? Jo no puc parar de tocar-me la cara. No puc parar tampoc. No puc parar. No ho he fet mai a la vida. Mai m'he tocat tant la cara com aquests dies. És horrorós. És que he enganxat l'Ofèlia, ara. Però és que haig de dir que aquesta cosa és com la que menys m'emparanoia, la de tocar-me la cara, perquè si estem a casa... És el virus, no s'entén res, o sigui... Aviam, relaxa't. No, però si estem a casa... O sigui, com tocar-nos la cara a nosaltres després de rentar-nos mans... Vull dir, realment, al carrer sí, però... Bueno, és que jo estic confinada des de dijous a la tarda. Vull dir, jo fa molt de temps que no veig la humanitat. Ja. Jo penso, si anem al proper i ho toquem tot i... El confinament és més per no passar-nos-ho entre nosaltres, però al final ho pots agafar i si et toques la cara, doncs t'has tocat la cara ja, saps? Sí, jo estic tocant la cara sempre molt. En plan, jo sempre m'estic tocant la cara, m'estic tocant el cabell, tal, llavors ja és... No, tinc aquest tic, no, d'això... Hòstia, jo ho he passat fatal. Avui he anat al súper i ho he passat fatal, però... Jo també, jo he plorat. Una sensació de merda. Oh, jo he sortit de casa en plan... Ui, quina il·lusió. I ha acabat sent un puto terror. Una cosa... La Rita quasi li agafa un patatús. Jo, o sigui, em volia morir. He tingut exactament el mateix que tu deies, en plan, bueno, va, surto, vaig a la farmàcia a comprar això, he anat amb la meva cosina com si fos el cuento de la criada al supermercat, com ens hem trobat allà i he sigut com, hola, què tal? Però m'han obligat a ficar-me els guants i tot, i com la meva carós i més
m'he sentit com en una mena de món postapocalíptic on ja tots estava caminant, tornant a casa i tenia, com em sortia el cor del pit, t'ho juro, és que no podia. I he arribat a casa i m'he ficat a plorar, en plan, prefereixo quedar-me a casa, que jo cada dia surto de casa en la meva vida quotidiana. Si no tinc res a fer, surto de casa igualment, perquè sóc una persona molt nerviosa, però ha sigut com, no, és que prefereixo quedar-me a casa que no sortir. No sé. És molt fort. Jo he tingut la mateixa sensació d'entrar a casa i pensar, oh, per fi torno a estar a casa. I és un, hòstia, això serà la meva vida ara? O sigui, a partir d'ara, casa serà lo bo i lo normal i fora serà sospitós tot, perquè tot era sospitós també. Saps? Clar, és que, veus, el problema és que per mi la meva vida està fora de casa i casa és circumstancial. O sigui, jo a casa hi vaig a dormir i poca cosa més. Vull dir, no estic gaire a casa. I llavors ara estar 24 hores a casa... És que a mi m'ha passat que, jo dilluns passat ja em vaig començar a paranoiar, llavors porto des de dilluns com comprant coses, ja sé que no s'havia de fer, però no sé, ho vaig fer, tampoc, encara no deien res de que no era necessari, i llavors dijous al migdia que em vaig tancar a casa, no he tornat a sortir perquè realment tinc tant menjar que puc estar perfectament un mes. Jo és igual. Jo em sento com si estiguéssim en un vaixell, a vegades. I perquè un amic meu em va explicar, anava amb navieres d'aquestes que s'estan 3 mesos de port en port, però no baixen mai a la terra, vale? Llavors per ells estan potser 30-60 dies sense sortir del vaixell. I el tio em deia, mira, les primeres 3 setmanes és com dilluns, les següents és com dimarts, i arriba un moment molt crític que estàs a la meitat del camí, però quan ja només falta un mes, et sents que ja estàs com a dijous, una mica d'acelero, i les últimes 2 setmanes és com un superdivendres molt llarg. Però és clar, ara jo em sento com en una mena de dilluns, però tampoc sé molt bé fins quan dura aquest dilluns, perquè... Aquest és el gran problema, no saber, perquè si et diguessin, no, mira, 4 d'abril, el 4 d'abril tot fora, o passat Setmana Santa, saps? El 14 d'abril tots al normal. Més o menys pots agafar distància i pots prendre mida, saps? De dir, doncs, tinc aquests dies, amb tants dies em dóna temps a fer això, a fer l'altre, com que no ho saps. Vull dir, ara no, potser juliol-agost m'agafa un telele a mi. Qui ha dit juliol-agost? La Paula. No, però vull dir que ho he vist en algun lloc, però no me'n recordo on. No, però és que no... Pensar en el dia a dia. Sí, però crec que això és més angoixant encara, saps? Que crec que si tinguéssim un termini... Sí, sí, això sí. Amb el teu cap, més o menys et podries fer un esquema de dir, bueno, doncs tinc aquests dies. I llavors, això que deies tu, no?, de dilluns, dimarts, dimecres, doncs tu més o menys sabries. Però clar, com que ara no sabem si estem a dilluns o si estem a dijous. Bueno, va, doncs que parlem aviat i acabem de veure com queda tot, no? Molt bé. Ens hem d'acomiadar d'alguna manera. Ai, hem de dir alguna cosa? D'alguna manera com ratllo, com... Bueno, potser podríeu explicar vosaltres com fareu els propers programes. No robi això. Fem tot això. Adéu. Adéu.